A l'octubre de 2019, l'Organització Mundial de la Salut va presentar el primer informe mundial sobre la visió, on es recollia que almenys 2.200 milions de persones a tot el món tenen deficiència visual o ceguesa, i d'aquesta xifra, més de 1.000 milions podrien haver-se evitat o bé estaven pendents de tractament. Aquell informe va posar de relleu que l'envelliment de la població, els canvis en els estils de vida i l'accés limitat a l'atenció oftalmològica són més greus en comunitats d'ingressos baixos. En l'àmbit de la qualitat de visió, molt probablement quan pensem en persones que han dedicat la seva vida a millorar la de moltes persones afectades per diferents patologies, ens vindrien al cap els noms d'Alejandro de la Espina i Roger Bacon, els monjos franciscans que van explicar al segle XIII el secret de la fabricació de les lents que possibilitaren que els monjos de més edat poguessin continuar llegint, o el nom d'Albrecht von Graef, l'oftalmòleg prussià que, a finals del segle XIX, va fer els primers estudis sobre glaucoma, o el nom del doctor Barraquer, lligat a infinitat de processos de millora de la visió. Però em temo que no ens vindran al cap noms de dones pioneres en aquest àmbit, que han fet contribucions notables en oftalmologia, com és el cas de la nostra protagonista d'avui, la Patricia Bath. I és per això que des del nostre programa L'Enginy Invisible volem donar-los l'oportunitat de tenir la visibilitat i el reconeixement que no dubtem que mereixen. La Patricia Bath faria seves les paraules de divisa de la poetessa Maria Mercè Marçal, ja que va néixer dona de baixa classe social i era afroamericana. Aquestes tres barreres, a la dècada de 1940, eren complicades de superar. Patricia Bath va néixer al barri afroamericà de Harlem, a Manhattan, un 4 de novembre de 1942. El seu pare, Rupert Bath, oriünd de Trinitat i Tobago, era columnista de diari i marí mercant i va ser el primer home negre que va treballar al metro de Nova York com a motorista. I la seva mare, Gladys Bath, era descendent d'esclaus africans i, si bé va ser mestressa de casa mentre els seus fills eren petits, després d'uns anys es va fer majordoma per contribuir a l'economia familiar i facilitar que els fills tinguessin estudis de batxillerat. Des de molt petita, els seus pares es van encarregar de fomentar la seva curiositat i les seves ganes d'aprendre a través de contes i joguines com el joc de química o el microscopi que li van regalar quan era nena. El professorat de l'escola on la Patricia Bath va cursar l'educació primària van adonar-se que era un estudiant amb bona predisposició i la van empènyer a explorar els seus punts forts. I fou així que va descobrir que les matemàtiques i la ciència eren els àmbits de coneixement en què volia explorar. Ja com a alumna de l'Escola Superior Charles Evans Hughes, va obtenir el seu diploma un any i mig abans del temps previst. I fou així com la curiositat de la Patricia, esperonada pels seus pares i alimentada pel seu professorat, va encoratjar-la a superar els problemes de sexisme, racisme i pobresa i portar-la a sentir molt d'interès per totes les branques de la ciència. Inspirada pels treballs d'Albert Schweitzer en medicina, la Patricia Bath va sol·licitar una beca de la National Science Foundation per poder cursar estudis de batxillerat i va sol·licitar l'admissió a un projecte de recerca a la Universitat Yeshiva, vinculat al Harlem Hospital Center, sobre la connexió entre el càncer, la nutrició i l'estrès. Aquella experiència va ajudar a identificar l'àmbit al qual finalment volia dedicar-se, la medicina. I això va passar en un moment en què els estudiants negres no eren acceptats a moltes escoles de medicina. Però el cap del programa de recerca va saber identificar el talent de la Patricia i la rellevància dels seus descobriments, que la van portar a guanyar el Premi al Mèrit atorgat per la revista Mademoiselle, amb només 18 anys, per la seva contribució al projecte. Quatre anys després, el 1964, rebria el seu Bachelor of Arts en Química pel Hunter College de Manhattan i es va desplaçar a Washington, D.C. per incorporar-se a l'Escola Universitària de Medicina Howard, on es doctoraria l'any 1968 i on arribaria a ser resident, la primera resident dona i afroamericana. Durant el seu doctorat va viatjar a Iugoslàvia, on va prendre consciència de que la pràctica de la cura dels ulls era molt desigual en col·lectius amb recursos i en col·lectius pobres, de manera que hi havia molts més casos de ceguesa en minories racials de baix estrat social.
Aquest va ser el moment en què va decidir, ja com a doctora en medicina, lluitar per engegar el programa de medicina comunitària que va iniciar-se l'any 1970 a l'Institut Americà per la prevenció de la ceguesa, una organització sense ànim de lucre que defensava la visió com un dret bàsic de l'ésser humà. A més, es va convertir en pionera d'una nova disciplina anomenada oftalmologia comunitària, que la va portar fins i tot a travessar les fronteres del seu país natal i del seu continent, viatjant a països com Pakistan o Nigèria, on va ajudar a tractar la visió dels seus habitants amb força èxit. Des de l'Institut Americà per la Prevenció de la Ceguesa, molts pacients cecs sense recursos van poder ser operats al Harlem Hospital Center, que no havia ofert mai abans la cirurgia ocular sense cost. L'any 1978, Patricia Bath va cofundar l'Institut Americà per la Prevenció de la Ceguesa i en va ser la presidenta durant molts anys. 5 anys després, es va mudar a Califòrnia, on es convertiria en la primera dona afroamericana a exercir com a cirurgiana al seu hospital universitari, com a cap de departament a la Universitat Charles R. Drew. Va combinar aquestes tasques amb les de professora d'oftalmologia a Howard, les de professora de telemedicina i oftalmologia a la Universitat de St. George, a la localitat antillana de Granada, i va ser també cofundadora del programa de formació en oftalmologia del Centre Ambulatori Martin Luther King, a Willowbrook, Califòrnia, a més de ser la primera oftalmòloga de l'Institut dels Ulls Jules Stein de la Universitat Californiana de Los Angeles, UCLA. Un dels grans treballs que hem d'agrair a Patricia Bath és la seva preocupació per la salut dels ulls de les persones amb menys recursos. Va argumentar que els problemes de visió, en moltes ocasions, provenien de causes que es podien prevenir a través de l'educació, la divulgació i també de la implicació dels serveis públics sanitaris. Per això va ser només un punt de partida. A començament dels 80, l'ús de la tecnologia làser començava a ser molt estudiat en oftalmologia. Patricia es va sentir interessada per aquesta disciplina i va incorporar a la seva recerca temes relacionats amb l'ús del làser per tractaments d'afeccions oftalmològiques. El primer resultat destacat va ser la patent de la sonda Laser Phacoprobe l'any 1988, que consisteix en un dispositiu que, mitjançant una ablació per làser, elimina les cataractes i facilita la incorporació d'un nou cristal·lí ràpidament i pràcticament sense dolor. Gràcies a aquest dispositiu, aquesta afecció tan comuna entre pacients d'avançada edat va poder començar a tractar-se de forma indolora i moltes, moltíssimes persones de tot el món van poder recuperar la visió després d'anys de foscor. En una ocasió li vam demanar si podia esmentar un moment personal ideal i ella va respondre que, professionalment, es decidia per un moment en què, en una missió humanitària pel nord d'Àfrica, va poder restablir la visió a una dona que havia estat cega durant 30 anys gràcies a la implantació d'una pròtesi queratínica. En les seves paraules, la capacitat de restablir la visió a algú és la màxima recompensa que podem esperar. La recerca de la doctora Bath es va recollir en un total de 4 patents, la darrera de les quals recull un mètode que utilitza els ultrasons pel tractament de les cataractes. Al llarg de la seva vida va publicar més de 100 articles d'investigació i va dedicar bona part del seu temps com a investigadora a la divulgació de l'oftalmologia i a donar xerrades a joves interessats en la medicina, la ciència i la tecnologia. De fet, fins i tot després de retirar-se de la medicina, va seguir donant xerrades i conferències. Va ser després de jubilar-se que l'UCLA Medical Center la va escollir empleada d'honor de la seva institució. La nostra protagonista ens va deixar fa poc, als 77 anys, el 30 de maig de 2019, a conseqüència d'un càncer de pulmó, tot i que no es va saber fins un temps després, quan la seva filla, Eraka, va fer el comunicat oficial on la definia com una dona senzilla, sense pretensions i molt activa. Gràcies a aquest caràcter, la Patricia Bath, tot i haver nascut dona, pobra i afroamericana, obstacles que semblaven insalvables per una jove de Harlem, va fer honor a les lletres de divisa i, sent rebel 3 voltes o tantes com va fer falta, va aconseguir fer realitat el seu somni. I gràcies a això, moltes persones han pogut seguir veient el món que els envolta. Aquest és el gran llegat que ens deixa. Gràcies, Patricia.